Bé, és una aventura, és més dura del que pareix, però també és altament satisfactòria. De vegades ho avorrixes i de vegades el pareix la cosa més apassionant del món. Crec que este binomi és el que ens manté vius i que ens fa continuar endavant, perquè no podem estar ni sempre a tope ni sempre de baixó, vull dir, esta simbiosi que es dona, que ens fa tirar endavant i el que no trobem que estiga bé, corregir-ho i el que està bé, augmentar-ho. Bé, jo crec que un dels projectes que pot significar prou és l'aposta mediambiental del nostre poble. Estem fent un nou plec de residus que està fent el nostre company Lluís Poquet, de medi ambient, per a introduir l'orgànica en el poble i augmentar el reciclatge en el nostre municipi, també una major cura en els nostres espais naturals, com és la Serra Segària, on hem fet un parc i hem fet noves sendes. I, a més, també en el riu Girona també estem participant en uns nous senders que el vertebren tot i que al mateix temps vertebren la comarca mediambientalment. D'altra banda, també tenim, dins del nucli urbà, hem estat asfaltant carrers i reorientant carrers també més cap a la peatonalització, un poble més amable, més sostenible, un pla d'accessibilitat i de més. I, a part, en Smart City també estem iniciant-nos en el sentit que mateix ara hem fet un nou plec per als LEDs, on estalviarem energia, una gestió més directa de la farola punt per punt i més sostenible, vull dir, mediambientalment ens estalviem tones de CO2 en aquestes polítiques. Bé, nosaltres ara sí que tenim un repte endavant, que anem a fer un nou magatzem municipal, que no el teníem. A més, estem mirant també, tenim una zona que es diu l'altra part del riu, que crec que és estratègic per al nostre poble, modernitzar-la i actualitzar-la, fent una nova plaça, diguem, ajudant a que comerços nous s'imposen, i també fer un nou diagnosi i pla estratègic pròpiament dit del nostre poble per a poder afinar millor les nostres polítiques públiques. Doncs jo crec que al Verger li senta bé compromís.